Catalunya i el Pirineu català són zones privilegiades per la pràctica de les raquetes. És una activitat oberta a tothom, tècnicament molt fàcil. Sempre dic que en un sol dia ja ens tornem experts de la raqueta. Una de les coses més ideals de les raquetes de neu és aquest apropament a la natura. El tema de les raquetes et dona moltes oportunitats d'arribar a llocs que sense les raquetes evidentment seria molt esgotador. No ho havia fet mai, les raquetes aquestes al principi és una mica difícil, però després ja, vamos, com si hagués nascut amb elles, ja, perfecte. I molt bé, molt recomanable.